Maria, una nena amb molta imaginació. Li encanten les històries i aventures que li explica el seu avi, amb qui passa totes les tardes jugant a ser Peter Pan. Més per a més! Xa, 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 xa! Tu i la teva colla de pirates pollosos no podreu amb mi! Una nit, mentre la Maria dorm, els nens perduts se l'emporten al país de mai més. Aleshores, les aventures les viurà en primera persona. Els pirates, la campaneta, els indis i tot l'imaginari que va escriure en James Matthew Barry passaran a formar part de la seva realitat. Una història molt tendra on es plasma una realitat actual, el vincle entre els infants i els seus avis. Un espectacle de titelles i actors, sensible i divertit, que buscarà en tot moment la complicitat del públic, amb una posada en escena que et captivarà des del primer moment. Conte d'ara i sempre, per gaudir-lo amb tota la família. Ara? Avall! No! Ah! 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 Salta, va! Esperant la tornada d'aquest petit bergant.